Fantasia, imaginació, alegria, optimisme. El carnaval és sinònim d'algunes de les millors coses de la vida. La rua de carnaval és un riu que insufla vida a la ciutat, que fa que famílies senceres surtin als carrers a gaudir de la festa com espectadors, però també que centenars de persones, també moltes famílies senceres, siguin protagonistes formant part de les 34 comparses que integrava una rua que serpentejava pels carrers de Cerdanyola durant 3 hores donant ritme i espectacle. Ja el rei Carnestoltes havia obert la festa amb una crida a l'alegria popular i l'abolició de l'autoritat, insistint que no és no i que ningú és de ningú, però sobretot que viure és urgent i cal gaudir d'ella. Viure és urgent. Si la vida és curta, que els petons siguin lents, ningú és de ningú, i les cases per la gent, els bancs siguin públics, a places i carrers, llocs per estimar-se sense preses, anar fent. I fora les fronteres, germanes lletges de l'horitzó, i per úniques banderes, pengem els terrats els llençols que emboliquen els cossos dels amants. Cerdanyolencs i cerdanyolenques, a gaudir de la vida. Jo, com sóc un penques, començo a fer via, no sigui que per una altra o altra cosa encara acabi a fiscalia. Ciutat de Cerdanyola, jo piro. A passar-ho bé, salut i visca la República dels Carajillos. Un aplaudiment! Sa Majestat obria el carnaval en un dijous gras amb pa, brou i botifarra d'ou, i amb la música i animació de Lluís Pinyot, perquè la canalla és protagonista de bona part de la festa, perquè són els que més saben fer volar la ment als regnes de la fantasia. I d'això es tracta la rua, d'imaginar, de somniar, de convertir-se en altre per un dia. La primera de les comparses de la rua de Cerdanyola era un bon exemple, és els Fantàstics del Bosc, que obrien el riu de l'il·lusió, una fantasia xarau que acabaria per guanyar el concurs de comparses del carnaval amb crides a defensar l'escola pública. El segon premi era per un viatge espectacular al temps dels faraons amb Welcome to Egypt, de l'escola de dansa Coreo, una de les més nombroses de la rua. El tercer premi també era per una escola, perquè els alienígenes en què la formaven, Esqueleto Planet, no venien de l'espai exterior, sinó del campus de l'Autònoma. El jurat tenia moltes demostracions de fantasia entre les que triar, i en la disfressa de parella van optar per fabular un conte, el de la Bella i la Bèstia, mentre les mencions especials eren per la comparsa Animal Gallinero Maquinero i per l'empoderada i reivindicativa Rosy la Rematxadora, i tant que poden. Com a dones volem reivindicar la nostra presència i la nostra empenta al carrer. Ferraris pels carrers, abelles i apicultors, Willy Wonka i els Oompa Loompa, ratetes i flautistes, caputxetes i llops, disfresses de tots els gustos, hi havia una rua que tancava l'escola Rogers, infatigables durant 3 hores de recorregut fins a arribar a un parxarau, on els jukebox posaven ritmes de tots els gustos i èpoques, des de Rafael Acarrà al charango, des d'Hombres G als triunfitos. Era l'aperitiu d'una novetat, la recuperació del ball de nit al pavelló. Can Xarau tornava a viure al final d'una nit d'il·lusió i ball al ritme de l'orquestra prometida. La vida és un carnaval, diu la cançó. I és veritat. I ja que hi som, aprofitem per passar-ho bé.